Hola, què tal, amics Clashers? Això és Clash en català. En aquesta ocasió, una nova edició de planificació i execució. Avui, un Town Hall 9 destruint un Town Hall 10. Per ser justos, és un Town Hall 10 Rushed. La majoria de les seves defenses són Town Hall 8. Però bé, un inferno és un inferno i sempre són complicades de derrotar. Comencem traient el castell del clan, fem servir un porc, el que sigui, i bé, com que porto dos poisons, doncs ja anul·lem el castell del clan. Després anem amb un Queen Walk. Aquest no és el primer atac que fem en aquesta base. Per tant, ja sé que hi ha el castell, sé que el puc eliminar amb un doble poison, i sé que el Queen Walk, si tiro la reina aquí, em farà aquest recorregut. És important no voler reinventar la roda. Si veiem que alguna funciona en un atac previ, fem-ho servir, traiem-ne profit del que ja han fet altres. Okay? Després, una de les coses importants, sempre que un Town Hall 9 vulgui destruir un Town Hall 10, és tenim que fer Queen Walk per anul·lar moltes defenses, tantes com sigui possible. Tinc previst eliminar totes aquestes defenses que estic marcant amb el Queen Walk i amb uns mags fer funnel, fer que la pari Queen Walk i intentar regir la reina cap a dintre. Per fer això trencarem el mur aquí, una idea que la reina vagi cap a dintre. Ja no hi haurà defenses, per tant la propera defensa més propera seria l'X-Bow. Tiraríem un salt i un cop tenim el salt ja sí que tiraríem tot el Kill Squad. En aquest cas porto gegants, perquè sempre que una inferno únic els gegants són molt millor que un golem. En aquest cas porto gegant 7 en el castell i porto algun gegant més. La idea és que els gegants vagin directes cap a l'X-Bow, el Sweeper i l'Inferno. És la clau és destruir l'Inferno, és l'objectiu principal de tots aquests gegants. Un cop tenim el Kill Squad a dintre ja trencant tot, començaríem amb el que és l'atac per fora amb els laves i els globus. Tirarem un lava d'aquest costat per així traiem el foc de la primera torre i tirarem els globus després, així estan protegits per el lava. Anem tirant globus com sempre, dos o tres per defensa. Tirem un lava per l'altre antiaeri i també dels globus per defensa, dos o tres. Sempre prioritzant les defenses aèries. Anem a veure l'atac. Traiem el castell, tal com havíem previst, i tirem els poisons. Els spells no els havia dit, però portem Rage i els tirem on veiem que ens facin falta. En principi són pels globus, però també en aquest atac vaig veure que podia aprofitar bastant tirant els gegants i vaig tirar els gegants. El drac no ha caigut, però li queda res, doncs comencem el Queen Walk i la reina ja es carregarà el castell, el que ha quedat. El drac no ha caigut perquè no portava un poison al nivell 4. Tenia que portar un poison al 4. Però bé, no ve d'aquí. El Queen Walk surt tal com havíem previst. Ja he explicat que ja havia vist en l'atac anterior que havia fet Queen Walk molt semblant a aquest i havia vist que la reina donava la volta i tornava cap a aquest costat. Una de les coses del Queen Walk on a més es falla, sobretot al principi, és que molts cops la reina se'n va cap a un altre costat. Així que s'ha d'anar amb cuidado. Ara com veig que la reina ja s'acosta cap a la meva reina, és quan tiro el Rage per no arriscar-me a que la reina li faci mal. La reina... Les healers amb el Rage, això és... És invulnerable la reina amb aquesta combinació. Obro aquí, he tirat un minion i un mag. El minion és perquè, com que hi havia el morter, vaig pensar que potser millor el minion
per fer el fonel. Tiro el salt i quan tiro el salt ja deixo anar tots els gegants. Aquí l'Inferno ja ha fixat la reina i l'activo com més tard millor. La veritat és que vaig tenir molta sort, perquè va anar molt just. Els gegants han anat super ràpid, super bé, el rei està tot a dintre. I aquí, doncs, ja et dic, tiro la ràbia, perquè estan tots els gegants quasi plens de vida, la reina està plena de vida i hi ha molt de força aquí al mig. Llavors s'ha d'aprofitar. Trenquen moltes més coses del que havia previst. Llavors, per un costat ja he començat amb el lava, tanquejant i 2 globus per defensa, tal com havia previst. La reina, per l'altra banda, se m'ha carregat l'antiaeri de l'altre costat, o sigui que millor encara. Hi haurà un lava que em sobra, s'ha quedat per aquí i tots els globus aquí, destruint les defenses. Ja no queden defenses. La veritat és que no em queda gaire temps, per això aquí he tirat un rage, simplement per accelerar i trencar més coses, perquè tenia por que se m'acabés el temps. I això seran 3 estrelles més. I fins aquí aquest episodi de planificació i execució. Si us ha agradat, ja sabeu, subscriviu-vos, doneu-li like, comenteu si teniu dubtes, suggeriments, el que sigui. Així que ens veiem en el proper vídeo de Clash en català.